El 14 d'abril de 1931, Francesc Macià va proclamar la República Catalana, després de la victòria de les forces d'esquerres republicanes i catalanistes en les eleccions que s'havien celebrat 2 dies abans, a la fi de la dictadura de Primo de Rivera. Amb la proclamació de la República es produí un cert reconeixement de la nació catalana, tot atorgant al Principat de Catalunya un estatut d'autonomia. Tot i així, la conflictivitat nacional i obrera no es va solucionar, i amb el rerefons d'una crisi econòmica, l'any 1933, les dretes, amb Alejandro Lerrouche al capdavant, guanyen les eleccions i accedeixen al poder. A mitjans de 1934 van sorgir rumors que a l'octubre el govern espanyol aprovaria l'entrada en el seu govern de la Seda, un partit clarament feixista i anticatalà, dirigit per Gil Robles. Així, les relacions entre el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern espanyol es van anar agreujant progressivament. Quan a les eleccions legislatives espanyoles del 1933 van guanyar les dretes, es va iniciar una política contrarreformista impulsada pels empresaris, terratinents i sectors del nacionalisme espanyol contra les moderades reformes dels primers anys de la República, que va provocar moltes tensions. En el mes d'abril del 1934, el Parlament català va aprovar la Llei de Contractes de Conreu. Aquesta llei fixava el tipus de renda i garantia la permanència de l'arrendatari en permetre-li accés a la propietat de la terra que conreava, especialment els rabassaires, però va comportar la immediata oposició de la Lliga de Catalunya i dels grans propietaris, agrupats a l'Institut Català de Sant Isidre, que veien perillar els seus interessos econòmics. La Lliga va presentar recurs d'inconstitucionalitat davant del Tribunal de Garanties Constitucionales a Madrid, al·legant la incompetència del govern català per a legislar en matèria social agrària. A principis de juny, el Tribunal espanyol va deixar sense efecte la llei catalana, però el dia 14, el Parlament de Catalunya, en un acte de reafirmació, va tornar a votar íntegra la llei que havia estat rebutjada, mentre els pagesos interessats en la seva aplicació eren mobilitzats per la Unió de Rabassaires. Amb el rerefons de la llei de contracte de conreu, a principis d'octubre, van entrar al govern espanyol 3 ministres de la Seda, un partit clarament feixista, i el dia 5 es va declarar una vaga general en protesta per aquest fet. Des de feia mesos, el govern de la Generalitat i diferents sectors del nacionalisme català es van anar preparant per a un possible accés de la dreta al govern. Així, a través del conseller de Governació, Josep Dencàs, es van comprar armes i es va reorganitzar el sometent i els Mossos d'Esquadra. A primeres hores de la tarda del dia 6, a la plaça Universitat, es va realitzar amb la bandera estelada com a únic estendard, una revista militar als escamots de les organitzacions obreres i nacionalistes que havien secundat la vaga. Es temia una reacció del govern espanyol o dels partits feixistes. Per això, en una demostració de força, mig miler de patriotes catalans armats van desfilar sota les ordres del conseller de Governació Josep Dencàs. Aquesta concentració de gent armada es va anar renovant fins a les 8 del vespre. Paral·lelament, altres militants d'Estat Català, de Palestra, de Nosaltres Sols, de l'Acció Catalana, de l'Aliança Obrera, d'Esquerra Republicana de Catalunya, de Resistència Catalana, de la Unió de Rabassaires, del Partit Nacionalista Català, del Partit Català Proletari i del CATSI. En total, uns 3.400 es van concentrar a les seves seus locals i centres polítics, alguns d'ells amb armes, tot esperant ordres de la Generalitat. També, altres escamots de joves armats van començar a patrullar pels carrers de Barcelona. Es van situar en llocs estratègics i en edificis públics i de la Generalitat, i fins i tot es van alçar barricades. La vaga general es va estendre arreu. Cap a 7:15 del vespre, una manifestació es va dirigir des de plaça Catalunya fins a la plaça Sant Jaume per escoltar les paraules de Lluís Companys. Aquest va proclamar l'estat català. Des de les emissores de ràdio van començar a emetre cançons patriòtiques i a repetir durant tota la nit la proclama del president Companys. Aquí, Ràdio Associació de Catalunya, tenim els micròfons instal·lats a la Rambla del nostre estudi, són les 11 de la nit. Us llegirem la locució que ha fet el president Companys a les 10 del vespre quan ha proclamat l'estat català. El govern de Catalunya estarà en tot moment en contacte amb el poble. Aspirem a establir a Catalunya el reducte indestructible de les essències de la República. Invito tots els catalans a l'obediència, al govern, i que ningú no desacati les seves ordres. Amb entusiasme i la disciplina del poble ens sentim forts
invencibles. Mantindrem a ratlla qui sigui, però cal que cadascú es contingui subjectant-se a la disciplina i a la consigna dels dirigents. El govern, des d'aquests moments, obrarà amb energia inexorable perquè ningú no tracti de pertorbar ni ningú comprometi els patriòtics objectius de la seva actitud. Catalans, l'hora és greu i gloriosa. L'esperit del president Macià, restaurador de la Generalitat, ens acompanya. Cadascú al seu lloc, per Catalunya i la República en cor de tots. Visca la República, visca la llibertat. Després de la proclamació de l'Estat català, el president Companys va telefonar al capità general de Catalunya, el general Domènec Batet, perquè es posés sota les seves ordres. Però aquest el va requerir que, com a president de la Generalitat, era ell qui s'havia de posar sota les seves ordres. En negar-se Companys, el general Batet va declarar l'estat de guerra tal com el govern espanyol des de Madrid li va indicar. Batet va fer penjar el banc de guerra i feu sortir poc abans de les 11 de la nit l'exèrcit al carrer amb vehicles blindats, metralladores, canons i d'altres peces d'artilleria. Els soldats van anar prenent posicions, tot situant-se també en llocs estratègics. Des d'aquell moment, doncs, es podia considerar que el govern català de la Generalitat i el govern espanyol de la República entraven en lluita pel camí de la violència. Davant l'estat de guerra, el govern de la Generalitat va reaccionar. Pérez i Farràs i Frederic Escofet, comandants dels Mossos d'Esquadra, van ordenar a la policia catalana i a la Guàrdia de Salt protegir tots els edificis de la Generalitat, especialment el del Palau a la plaça Sant Jaume i el del Parlament de Catalunya. En diferents punts de la ciutat es van construir més barricades i els edificis de la Generalitat van ser preparats per a resistir qualsevol atac. Per tota la ciutat es va situar nombrosa gent armada i es van ocupar i requisar alguns edificis públics. Al Passeig de Gràcia, plaça Catalunya, es va produir un intens tiroteig entre els escamots i l'exèrcit. A la Via Laietana, un altre grup va mantenir un enfrontament amb l'exèrcit fins a la matinada. A l'edifici del Catxi, situat a la Rambla de Santa Mònica, un grup de 30 militants van decidir defensar l'estat català proclamat pel president Companys. Atrinxerats van combatre contra una companyia d'infanteria que pretenia desallotjar-los i desarmar-los. Durant els combats van morir un sergent i 5 soldats, i d'altres van ser ferits. L'exèrcit espanyol va canonejar l'edifici i van morir els patriotes i membres del Partit Català Proletari Jaume Comte, Manuel González Alba i Amadeu Bardina. La resta d'insurgents van fugir pels terrats, deixant els cossos dels seus companys. A les 10 de la nit, una columna d'artilleria de l'exèrcit espanyol es va dirigir al Palau de la Generalitat, que es trobava defensat pels Mossos d'Esquadra sota les ordres del comandant Pérez i Farràs. Mentre els militars prenien posicions per la plaça Sant Jaume, els Mossos van atacar-los morint 6 soldats i tot seguit es van replegar i van entrar a l'Ajuntament. Un contingent de guàrdies de Salt i d'escamots armats atacaren els soldats per la rereguarda, per Via Laietana, però van ser rebutjats. Des dels balcons als edificis propers, escamots armats també anaven disparant contra l'exèrcit. La ràpida arribada d'una companyia de metralladores de l'exèrcit va permetre als militars ocupar les cases properes a la Generalitat i rebutjar l'atac dels escamots. A Trenc d'Alba, els canons i les metralladores van començar a disparar contra el Palau de la Generalitat, on a dins hi havia Lluís Companys, el president del Parlament, i una vintena de persones més. Igualment van disparar canonades contra l'edifici de l'Ajuntament, on allà s'hi estava l'alcalde de la ciutat, Carles Pi i Sunyer, els regidors que li feien costat, i també un escamot de la Guàrdia Urbana. Ja de matinada, es va hissar la bandera blanca. Davant la manca de mitjans i efectius, i per tant davant la impossibilitat de resistir, el president Companys, que s'havia negat a fugir, va telefonar al general Batet per dir-li que es rendia i que donés l'ordre d'aturar el foc. Després de la rendició, les persones del govern de la Generalitat de Catalunya i les de l'Ajuntament de Barcelona, que van resistir a l'interior dels edificis, així com tots els Mossos que van protegir-los, van ser immediatament detinguts. A l'edifici de Governació, on hi resistia el conseller Josep Dencàs, amb un centenar d'homes, els combats entre els resistents i la Guàrdia Civil i alguns guàrdies de Salt, que es van passar de bàndol, també van durar fins a les 6 de la matinada, hora en què el conseller va posar una bandera blanca en un dels balcons, tot ordenant la rendició. Llavors es va produir una dispersió general. Alguns resistents van ser detinguts, mentre que el conseller Dencàs fugia per les clavegueres en direcció al port,
per agafar un vaixell cap a l'exili. A primeres hores del matí del dia 7 van arribar reforços militars a Barcelona, entre ells la legió que s'estava al Marroc. Els militars i els legionaris van acabar d'ocupar tota la ciutat i es van fer amb el control absolut de tots els edificis públics. A les 8 del matí encara hi havia per Barcelona grups d'escamots armats que no s'havien assabentat de la capitulació i a poc que es va estendre la notícia es van abandonar armes i posicions i la gent va retornar cap a casa. Molts d'aquests homes ni tan sols van rebre l'ordre que esperaven i tampoc van tenir esment dels combats ni de la gravetat dels fets fins que van veure els legionaris acampant per la ciutat. Tots ells van marxar cap a casa abatuts per la derrota que s'havia patit. En la resta de pobles i viles catalanes governades per Esquerra Republicana i partits afins, l'adhesió va ser immediata i sortiren centenars de voluntaris cap a Barcelona. Després de la proclamació de Companys, en molts pobles els alcaldes també van proclamar l'estat català i en els balcons dels ajuntaments es va penjar la bandera estelada com en el de Vic i Igualada. En molts indrets, com el Penedès i les comarques de Lleida, la revolta va prendre un violent caràcter anticlerical i fou controlada fonamentalment per l'Aliança Obrera. Quan es va conèixer la rendició del govern català, l'exèrcit va controlar la situació. Si bé en alguns llocs la resistència va ser molt dura i va durar algun dia més, fins que els resistents es van anar rendint i van entregar les armes. Després va començar una terrible repressió per totes les comarques. Van ser detinguts els principals protagonistes de la insurrecció, així com els militants i quadres polítics més destacats. A més, aquelles persones que tenien càrrecs en els ajuntaments i eren membres dels partits i organitzacions que van secundar la revolta també van ser detinguts. Controlada del tot la insurrecció del govern català, el govern espanyol fou implacable contra el govern de la Generalitat i tots els revoltats. Lluís Companys al capdavant i la resta del govern, així com tota la resta de persones i simpatitzants que havien participat en els fets, van ser empresonats en 3 vaixells presó, ancorats en el port de Barcelona i d'altres ports catalans. Gairebé 3.400 persones van ser empresonades entre militants i dirigents polítics, alcaldes i regidors, i també funcionaris de la Generalitat, dirigents de sindicats, periodistes, empleats del comerç i rabassaires. Altres vaixells militars també es van desplaçar fins a Catalunya per vigilar els vaixells presó i controlar la població catalana. Durant els primers dies, malgrat la presó i el control de la Marina, el poble català va continuar donant mostres de solidaritat i simpatia cap als revoltats, i molts eren els que en golondrines i petites embarcacions s'acostaven als vaixells presó per tal de saludar i donar ànims als seus. Així doncs, amb el govern català empresonat, juntament amb 3.400 patriotes catalans, la repressió va continuar. El president de la Generalitat i els seus consellers van ser deportats al penal de Santa Maria a Cadis i van ser condemnats a cadena perpètua. El comandant Pérez i Ferràs i Frederic Escofet, tots 2 caps dels Mossos d'Esquadra, van ser condemnats a mort, si bé, després d'una campanya demanant l'indult, aquest els hi va ser concedit. La majoria de centres polítics de les organitzacions revoltades van ser clausurats, així com molts diaris, i es va imposar una forta censura de premsa. La intel·lectualitat catalana també fou l'objecte de la repressió. Entre d'altres foren empresonats Pompeu Fabra, Pere Bosch i Gimpera, Batista i Roca i Ventura Gasol, i també 150 persones, entre professorat i personal administratiu, van ser expulsades de la Universitat de Barcelona. Però també es van destituir els ajuntaments governats per les esquerres i es va anul·lar l'Estatut de Catalunya. Des de Madrid es va proclamar un règim d'excepció que va ser controlat pels partits de dretes i la Lliga. Durant més d'1 any, Catalunya va tornar a viure sense el nivell d'autogovern aconseguit amb tantes dificultats. La repressió també es va dirigir contra el camp català. Uns 1.400 parcers van ser desnonats de les terres que conreaven i desenes de persones es van haver d'exiliar. La llei de conreus va ser abolida i els terratinents i grans empresaris agrícoles van tornar a imposar les seves lleis. Al febrer de 1936 van tornar a celebrar-se eleccions i tots els partits d'esquerra, republicans i PES, van formar una coalició a Catalunya anomenada Front d'Esquerres. El restabliment de l'Estatut, l'amnistia dels presos polítics, el restabliment dels ajuntaments elegits al gener de 1934, l'aplicació de la llei de contractes de conreu i el retorn dels parcers desnonats van ser les seves propostes electorals. El Front d'Esquerres va obtenir un triomf rotund i això va comportar l'alliberament de tots els empresonats i el restabliment de la normalitat democràtica. El president Companys, el dia de la seva arribada a Catalunya, es va dirigir al poble català dient:
Venim per servir els ideals. Portem l'ànima amarada de sentiment. Res de venjances, però sí un esperit nou de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer.